S'ha acabat dir que la mitja marató de Tarragona i la 10K són curses grises que completen molts dels quilòmetres per racons amb poc atractiu, allunyats del nucli urbà. Després d'obrir una enquesta d'idees entre els participants del 2021 i d'escoltar els suggeriments d'alguns dels veterans, el Patronat d'Esports proposa visitar, amb sortida i arribada al Moll de Costa, el Parc del Francolí, les Rambles Nova i President Companys, Pere Martell, Via Augusta i Passeig Marítim, entre d'altres. S'incrementarà el desnivell acumulat, però també l'atractiu del circuit per als esportistes, molts d'ells habituals al clàssic recorregut que gairebé podien completar ja de memòria. Ha desaparegut el polígon, que era una de les demandes que sempre teníem, que ens facilitava molt, perquè al final són quilòmetres que podem fer, però plans, però que al final, si volem entrar a ciutat, aquest no és. Llavors també els hi fiquem fites amb els corredors, que les marques les hem de comptar a partir d'enguany, és a dir, la nostra intenció és que aquest circuit perduri, és a dir, que si hi ha canvis puguin haver petits canvis, perquè d'aquesta manera les marques les fem d'any en any. Es preveu assolir la xifra de 1.500 dorsals, de la mateixa manera que l'any passat. Els 650 inscrits de la 10K se separaran dels de la mitja a partir del quilòmetre 8. Hi haurà llebres i avituallaments als punts de Rambla President Companys, Camí de la Budellera i a l'aparcament de la platja del Miracle. La cursa se celebrarà un parell de setmanes abans del que acostuma a ser normal, el 6 de novembre, amb una samarreta tècnica de regal. Tant l'obsequi com la bossa del corredor i el dorsal es podran recollir un dia abans al refugi 1 del Moll de Costa. Marina Tàrraco obrirà gratuïtament el seu pàrquing perquè els atletes puguin estacionar la matinal d'un diumenge també, amb canvi d'hora d'arrencada de la mitja, les 9 del matí.